La radiologia digital té grans avantatges en el procés de realització de les exploracions, com per exemple, disposar d'imatges al moment a tot arreu, l'estalvi de repeticions, l'agilitat i possibilitat de realitzar interconsultes i menys contaminació, ja que no es realitza impressió. Però també podria comportar un increment de la dosi rebuda pels pacients en el període de transició d'analògica digital. És fàcil augmentar la dosi de radiació en sistemes digitals, perquè els augments de dosi de radiació, que ennegririen la imatge en un sistema tradicional i causarien una alarma immediata dels que realitzen la prova, són emmascarats pel mateix procediment de normalització. Existeixen algunes causes de sobreexposició que caldria evitar. Per exemple, amb una pel·lícula radiogràfica, una sobreexposició volia dir una placa massa fosca. En canvi, amb un digital, la lluentor de la imatge es pot ajustar independentment del nivell de radiació. La sobreexposició i la baixa exposició passen desapercebudes per als professionals, ja que no existeixen plaques fosques ni clares. L'agilitat dels sistemes fomenta que realitzem més imatges. A la transició a digital cal ajustar el control automàtic d'exposició. Hem de vigilar en diferents factors com la sensibilitat de les pantalles, el tractament postprocessat i la manipulació de les imatges. És necessari preparar bé el pacient per evitar problemes de posició, moviment o d'ús dels medis de contrast. En les projeccions, cal reduir la zona irradiada a la imprescindible. Cal ajustar els paràmetres tècnics de l'equip per emetre la menor dosi possible que garanteixi una imatge de qualitat diagnòstica. Elements de control i millora. Adequar els paràmetres de cada aparell. Sempre que es pugui, treballar amb exposímetre automàtic i paràmetres ajustats al material que utilitzem. Protocolitzar els paràmetres d'obtenció d'imatges i fer seguiment. Saber per què ho fem. Mesures correctores. Ajustar el control automàtic d'exposició adequat al nou sistema d'imatge i fer servir les guies d'actuació. El programa de diagnòstic per la imatge del Departament de Salut està elaborant guies d'actuació per diferents exploracions de diagnòstic per la imatge.